Nos saldrá, percebem 5, 6 o 6 euros l'hora quan els equipaments culturals paguen a les empreses, en el nostre cas és Magma Cultura, entre 15 i 18 euros l'hora. O sigui que acabem percebint menys d'un terç de lo que realment paguen per nosaltres. Es remunera com una com un treball no qualificat. Quan realment tots som llicenciats, o gairebé tots parlen idiomes per poder atendre a tots els visitants que venen de totes les nacionalitats. Per tant, si seria la municipalització, realment pensem que és la clau.